que yo estudio aquí, a Lilla de Rodas, y me encanta. A Lilla de Rodas sí está muy bien. Y estudiamos un piloto. Algo guay, Adri. Y tan. T'agrada el nostre institut? Esclar que sí, aquí tothom compta, i molt. Tens raó, el nostre institut? És un bon institut. L'Illa de Rodes m'agrada, un gran institut. Ei, sóc l'Aleix i faig quart d'ESO, aquí, a l'Illa de Rodes. És genial. Us imagineu un lloc on t'hi trobes bé, com a casa? Això és l'Institut Illa de Rodes. Em diuen pel meu nom i saben que m'agrada. L'Institut Illa de Rodes, el meu institut.